Correcte. I la idea és que això vagi tenint vida i anar-ho intercanviant per altres objectes que ens ofereixen els oients. El primer canvi que vam fer va ser samarreta per samarreta. Vam canviar la samarreta signada de RAC1 pels presentadors, la vam canviar per aquesta samarreta tan xula del Barça, signada per Ronaldinho. I nova, sense estrenar. Nova, sense estrenar. I hi ha una persona que està interessada en fer aquest canvi. Jo us diré abans que m'han proposat canviar per aquesta samarreta des d'un lot de més de 100 pel·lícules variades amb VHS, un sistema antic, una maqueta de fusta d'una ciutat per fer-hi un tren elèctric d'aquests de col·leccionista, un microones de segona mà, que estava molt bé, que funcionava, un moble sabater d'un metre de llarg per 80 centímetres d'alt, una mini taula de billar per nens, però al final de tot això va haver-hi una persona que em va proposar un producte que a mi em va semblar que tindria sortida. Un ordinador portàtil, no. Portàtil sí, ja pots portar, però és de sobretaula. Un ordinador? De sobretaula. A canvi de la samarreta? Sí. Un ordinador amb la seva torre, el seu ratolí, la seva pantalla plana, com aquest que tenim aquí, a l'estudi, similar. I, clar, vaig pensar, segur que sí. Ordinador, però claríssim. I llavors claríssim. Vaig posar-me a buscar per tot arreu si aquest ordinador hi havia gent que el volgués. I propostes molt variades, com, per exemple, aquest diria, una caixa d'eines, em van oferir a canvi de l'ordinador, també una batedora elèctrica, nova de trinca, un reproductor de DVDs portàtil, i al final, em va arribar una proposta que em va enamorar. Però, si et sembla, primer podem fer el primer dels canvis, la samarreta per l'ordinador. Sí, perquè ja veig aquí dues persones a l'estudi. Sí. I jo dic, aquestes noies estan aquí esperant, pobres. La primera que em va proposar el canvi de la samarreta per l'ordinador és l'Ester, i avui ens acompanya. La tenim aquí. Què tal, Ester? Bon dia. Bon dia, molt bé. Ho tens clar, això? Claríssim. Perquè, clar, a mi em posen... Jo? Sí, però t'ho dic claríssim. A mi em posen un ordinador i la samarreta aquesta, el Ronaldinho... Perquè tu no deus ser molt culer. I tinc més clar que l'aigua, que m'agafo l'ordinador. És que a casa som culers, menys sí, el meu molt, pare, eh? Tots. Clar, i imagina't una altra situació. I si t'has canviat d'ordinador, què fas amb l'antic? Ja, aquesta és una altra, si no la necessites... L'Ester m'explicava que en té més d'una a casa ja. Sí. Tinc un igual d'aquest. I el tenies guardat a l'armari. Sí, que t'ho posa amb algo que et canvio l'altre. Sí. Bé, de moment em va proposar canviar aquest ordinador i li vaig dir, doncs endavant, canviem-ho per la samarreta. I l'ordinador és perquè t'has comprat un altre o perquè sí, en tens sí, més? Sí, tinc un altre. Però funciona bé, eh? Sí, tant. Sí, tens un ordinador que sí, està... Sí, és bona marca, és HP, és bona. Toma. Molt bé. De marca, eh? Molt de marca. Bé, molt bé, molt bé. La pantalla plana funciona. Ja, pots bon dia. No passa res. I et vull explicar una altra curiositat, i és que aquesta samarreta del Barça ens la va canviar un oient que es deia Josep Lluís, sí, que ens escoltava des de l'autobús perquè era conductor, és conductor, sí, senyor, d'autobús. Saps a què es dedica l'Ester? No. A veure, té a veure amb rodes, digues, també? Explica. Soc conductora d'autobús, també. M'ho dius de veritat? Sí, i ara ens estan escoltant tots els autobusseros, perquè ja m'he encarregat jo aquesta setmana. Una abraçada a tots els autobusseros. Una abraçada, que aquest home canta una cançó, sí, de l'autobusseros. Home, jo crec que li podries fer en directe, Víctor. El Víctor Endrino canta una cançó que ens ha fet riure molt. Quan els seus fills eren petits, els feia dormir amb una cançó de collita pròpia, diríem, molt particular, relacionada pobres amb... Pobres nens. No, ja enviarem l'enllaç, li dones el mail i jo te l'envio. Sí, l'envies. Es podem fer molt pesats. Ja l'has cantat, ja cantat no sé quantes vegades, la cançó de l'autobusero. Doncs potser és gràcies a en Víctor. Mira. Un sombrero, autobusero. M'he deixat el meu mòbil. Que bona. Doncs potser gràcies a la cançó d'en Víctor, el Via Lliure té molta tirada entre els autobuseros. I l'Ester, doncs, ens va proposar aquest canvi. Jo encantat de la vida. Per tant, Ester, fem el canvi, et quedes la samarreta. Jo conec el programa, jo vull dir-ho. Conec el programa perquè som molt seguidora de la Berbicó. Ah, no? Molt bé. Sí, sí. I aleshores, allà on va ell, vaig jo. Tu el segueixes. Tu el segueixes. Sempre. Sí. Africando Matiner. Mira. Bueno, després passo al... M'encanta també a la competència. Molt bé. M'he quedat a RAC1. M'he quedat. Mira que bé. Me quedo a RAC1. Escolta, gràcies a tu, eh? Bueno, sí, i gràcies, sí, a ella, mira que a vegades... Mira que bé. Ja conec per... Sí, sí. Mira que bé. Jo ara la perseguiré als autobusos. Aniré per l'autobús que vagi ella a perseguir-la. O sigui, quina línia portes, tu? Bueno, diverses. Diverses. Sí, ah, no teniu una assignada, així, no, per fer sempre bueno, la mateixa ruta? Bueno, jo només porto 7 anys a l'empresa. Perdona, 7 anys ja està molt bé. Sí, només, diu. Només, clar, els que porten 20... Però passes per aquí, per RAC1, de vegades? Sí, moltes... Ui, aquí el turístic, i aquí, bueno... I què, t'agrada la feina o no? Molt. M'ho diverteixo molt. Sí? Sí. Soc molt social, i això m'agrada. I portes la ràdio posada a l'autobús? Sí. I es pot? No. No, vale. Allò, baixeta, que no es noti molt, no? Baixeta, sí, que no molesti. Clar. Bé, en tot cas, l'Ester m'ha canviat, tinc ordinador. Ja té la samarreta i està més contenta. Ella està molt contenta, genial, però jo més, perquè vaig pensar, aviam quina sortida, sempre ho faig, per quan em proposen un canvi, començo a mirar webs d'intercanvi a veure quina sortida té un ordinador, en aquest cas. I de seguida vaig rebre una proposta
d'una noia que es diu Mati, que la tenim aquí. Hola, Mati, bon dia. Hola. I em va dir, jo necessito un ordinador. Vull dir que ho va veure claríssim. I què et bufaria a canvi? Que ens ho digui ella. Va, Mati, a veure. És que ho ha portat, eh? Un lote vintage. És una maleta dels anys 70, amb tot dintre. I porta un casc de moto, la màquina d'escriure de tota la vida. Una màquina Olivetti 10 letera, super buscada, ho he estat buscant per internet, molt xula, i a més va amb la seva funda. Però com et desprens d'això? Perquè no tinc espai. Té molt encant, això. Però no tinc espai. No tens espai. No tinc espai. I necessitaves un ordinador. I necessitava un ordinador. Veus? Jo soc pràctica. I gràcies a ell començaré a escoltar la ràdio, perquè jo era una analfabeta de la ràdio. Jo és que anar. I ara començaré a escoltar la ràdio. Així ens agrada. I aquest canvi em va fenomenal, perquè jo necessitava l'ordinador. Veus? Tots contents. Bueno, és que ha dit una màquina d'escriure i un casc antic. Però és que hi ha més coses a la maleta encara. La maleta en si ja és tot un regal. Però la maleta l'heu portada? Sí, mira. Allà. Aquesta maleta de pell. Vols que te la portin? Sí, sisplau, home. Vinga, aneu a explicar. I obrim, perquè a més estem fent el vídeo, després els oients podran mirar. Vale. Clar. Posa-la al damunt de la taula. Damunt de la taula. Ben xula, aquesta maleta. Que pesa, eh? A veure, obrim la maleta. Ole, ole. Que xul. O sigui, tu vas veure claríssim des del primer minut, eh? Sí, sense veure el que era, eh? Perquè m'ho va explicar, però... Atenció. Vinga. Hola. Mare de Déu, quantes coses. Hola. A veure. Tenim aquest casc, que és antic. Espera, em posaré aquí davant del micròfon. Però tenim aquest casc antic. El casc m'encanta. És xulo, eh? No, em pot agradar més aquest casc. És que és per decoració. Pues vinga, vinga. És xulíssim. Tu he dit o no, Marta Cailà, que tu voldries participar? No, no, això m'encanta. L'estil, el rotllo, tot. Espera't. Xulíssim. Joier antic, també xulíssim. Mira, de fusta. Mira que xulo. Que bé. I això deu fer música, més, perquè veig que té corda al darrere. Ah, doncs ni ho sé, ni té ho sé. Té unes portes i uns calaixets. Mira, la màquina d'escriure que dèiem, la Olivetti Lettera 10, la tenim aquí amb la seva funda, fins i tot. Això, càmeres de fotos antigues, 6 càmeres de fotos antigues. Però què fas amb tantes càmeres, tu? Perquè jo faig col·lecció. Ma mare, que ho guarda tot. Yeah. I jo ho llenço tot. No ho llenço, ho canvio, ho vas, clar, això mateix. Mira, jo ho tenies tot a casa. I de marques 6 bones, càmeres. Atenció. Sí, càmeres que, a més, m'ho ha dit ella, que funcionen totes, sí, només faltan les piles, i posar-hi el carret, però tot càmeres analògiques antigues, de marca, o sigui, que funcionen. Fans de la fotografia. Sí, sí. Fans de les coses vintage. Sí. I allò de blau, què és allò? Sí, això tampoc no sé què és. Si ens n'anem de càmping, és un allò ornillo de tota la vida. Ah, és un ornillo antic. Fixa-t'ho. Escolta tu, excursionista. Però això és dels anys 70, això és antiguíssim, no? Això sí, bueno, dels 70, perquè jo anava de càmping, era motxilera i portava això. Ostres, era que xulo. Bueno, sí, però quantes coses guardes, tu? Jo, el baú de les recuerdos. És que la Mati forma part d'una associació que es diu la Xarxa d'Intercanvis de Sants, que són persones que es dediquen a això, a intercanviar coses, perquè, bueno, perquè pensen que llançar les coses que estan noves és tonteria. És que és una gran cultura, aquesta de l'intercanvi. I en temps de crisi... I tant que sí, i tant que sí, perquè coses que tu no et fan cap mena de servei, per una altra són molt útils. És que a mi espai i l'ordinador em va genial, llavors... Mira, perfecte. És la filosofia una mica de la secció, que tothom quedi content amb els canvis. Jo ara, clar, tinc un mes per davant divertidíssim, perquè... Hosti, mira que xula la càmera. La màquina d'escriure. La màquina és una passada, també. És que és per decoració, si tu vols, però és que a més tot això funciona. Funciona. Jo crec que has de documentar-ho molt bé, ben fotografiat. Sí. Recordeu que hi ha un blog on l'Albert us explica com va tot l'estat dels intercanvis. I ara faré una entrada detalladíssima en cadascun dels productes, perquè mireu, i és més, com la Mati ha estat tan generosa de fer tot un lot, jo no penso separar-ho. Vull dir, jo canviaré tot junt, el lot en bloc. La persona que s'emporti això s'ho emporta tot. És que jo sé que hi ha gent que només pel casc ja m'ho canviaria. O per la màquina d'escriure. El casc és autèntic. Aquest casc, durant quant de temps has portat, tu, aquest casc? Bueno, era del meu avi. Ostres. I el vaig guardar perquè abans era... I no et fa pena? No, és que... Del teu avi? És igual, és igual. Ai, mira, el meu avi... No es pot guardar tot, Cailà, no es pot guardar tot. És que tinc un minipis, tinc un minipis. No t'hi cap. Doncs escolta, això és per un oient del Via Lliure, però això sí, ha d'oferir un molt bon intercanvi. Clar, ha d'oferir alguna cosa molt xula a canvi. Teniu maneres de comunicar-vos amb nosaltres, com el correu electrònic vialliure@rac1.net. També podeu entrar al Facebook de la secció facebook.com/canvialliure. També tenim el blog on posarem tots els objectes perquè els veieu. http://... Ara no me'n recordo com és. És igual, que busquin a Twitter, a Facebook. Canvialliure.blogspot.com.